amb una performance carregada de sàtira per part del grup de teatre Espai, es feia públic el nom del nou moviment social que s'ha estat gestant els darrers mesos. Una parella que es veu afectada en tots els sentits per la crisi i que decideix actuar-hi per sortir-se'n. L'actuació va desvetllar el nom de Som Poble, un paraigües que aglutina la candidatura d'Unitat Popular, Esquerra Unida i Alternativa i el procés constituent, però que també compta amb persones a títol individual i plataformes socials que hi donen suport. Som un moviment polític i social que volem anar a les institucions però volem estar al carrer també. I els eixos bàsics són bastant simples: participació, transparència, ètica i justícia social i econòmica. A partir d'aquí lliguem totes les nostres propostes i bastim la nostra argumentària. Vivim un context on s'ha ofert únicament una sortida de la crisi per la dreta i nosaltres considerem que hem de plantejar una alternativa. Hem de plantejar una alternativa que sorgeixi des de baix, des de l'esquerra política, i que aglutini totes aquelles persones que volen treballar i volen fer alguna cosa per canviar, en aquest cas, doncs, el Vendrell, que és el nostre entorn més immediat. O sigui, que ho afrontem amb molta il·lusió i amb moltes ganes de tirar-lo endavant. Ens allunyem dels estereotips de partits polítics tradicionals perquè no volem ser-ho tampoc, perquè el que ens importa realment són les persones i no les escales polítiques ni socials ni de diners. Amb això es demostra el nostre codi ètic i doncs, amb aquest decaïment que té la gent cap a la política per tot el que està passant de corrupció, penso que som una bona alternativa. El moviment, fruit de mesos de treball i diverses assemblees obertes, es presentava al públic del centre cívic ple de gom a gom. I és que un dels principis que, segons expliquen, el regeix és la voluntat de fer participar la ciutadania en totes les seves decisions. No volem renunciar a que la gent participi en les decisions del poble. No volem renunciar, per exemple, a un pressupost participatiu. Volem recuperar una qualitat de vida pel Vendrell, que fa molt de temps que s'ha perdut. Fomentar la participació popular, és a dir, que no vingui, que el programa no sigui un seguit de receptes donades, ni que les nostres accions ni les nostres actuacions siguin un seguit de coses donades des d'un organisme polític, sinó que tota aquesta vessant política es formuli des de la participació ciutadana. Ara mateix tenim que ja s'han activat unes sectorials que estan obertes a tothom i són espais de debat, doncs, per reformular idees i canvis que es podrien aplicar al nostre municipi. O sigui que diem que és més que una simple candidatura, perquè volem sobretot construir una alternativa des del carrer, amb la gent del poble i per la gent del poble. Aquesta transparència és el seu buc insígnia en general, i en particular quan parlen de la relació entre els ciutadans i les administracions. Tenen la mirada posada en les eleccions municipals perquè asseguren que els canvis s'han de produir des de dins l'Ajuntament. Malgrat la proximitat dels comicis, afirmen que encara no han decidit com es confeccionaran les llistes. Finalment, llencen un missatge per als que els acusen d'utòpics. Des d'una mirada capitalista no es pot concebre, evidentment. Evidentment, s'ha de fer un canvi molt radical per tal de que es puguin invertir totes les dinàmiques que hi ha. Ha de ser possible. No, l'utopia ha d'acabar sent una realitat. El moviment ha posat en funcionament el web www.sompoble.cat.